Avui, des de l'Espai del Cullerot, us presentarem dues receptes molt fresquetes, ideals per ara a l'estiu. Són dues sopes fredes. Una és una sopa freda de meló amb pernil. Necessitarem un meló, un iogurt de llimona, pernil salat i us anirà molt bé tenir aquest estri per poder treure les boletes del meló. L'altra recepta serà un gaspatxo de síndria, pel qual necessitarem el tomàquet, que veieu que està ja pelat i sense llavors, la síndria, el meló, la menta, que li donarà un toc molt fresquet, i amanirem les dues receptes amb oli, sal, pebre i, en el cas del gaspatxo, una miqueta de vinagre. Començarem amb la recepta del meló amb pernil. És una altra manera de presentar el meló amb pernil de tota la vida, en aquest cas en forma de sopa. Nosaltres ja hem anat traient algunes boletes del meló. Veieu que amb aquest estri és molt fàcil de fer. Cargolem i ja tenim feta la boleta. Ara, de les boletes que veiem que hagin quedat millor, en podem reservar 3 o 4 per posar al fons del bol. I procedirem ja a triturar el meló amb el iogurt. En aquest cas hi posem iogurt de llimona, però també hi podríeu posar iogurt natural o, si voleu, un potet petit de crema de llet. Això depèn dels gustos, si us agrada més o menys afruitat. I un cop tenim això, ja podem triturar. Un cop triturat, hi afegim un polsim de sal i una miqueta de pebre. Acabem de batre uns segons més. I ja ho podrem reservar a la nevera. Anirà bé que com a mínim hi pugui estar 3 o 4 hores, el més fresquet possible. I amb aquest pernil farem un cruixent de pernil. Jo, abans de descobrir aquest truc, em passava hores i hores intentant fer el cruixent de pernil al forn, però ara hi ha un truc que va a la mar de bé, que és posar-lo al microones. El que estic fent en paper de cuina ho podríeu fer en paper de forn també, però d'aquesta manera el paper de cuina absorbirà una mica de greix i fem la recepta una miqueta més lleugereta. Premem entre els dos papers i ho posarem un parell de minuts al microones. Ja tenim el cruixent de pernil, com podeu veure ha quedat totalment cruixent. Això fins i tot ho podríeu aprofitar, ho podríeu passar per una mà de morter i tindríeu com una pols de pernil que va molt bé per acompanyar altres sopes o altres plats. En aquest cas en posarem alguns trossets, però primer al fons del bol hi posarem les boletes que havíem reservat. Penso que amb 3 ja n'hi ha prou. La crema de meló, que la tenim ben fresqueta, això sí que és important. I ara sí, aquí a sobre hi posarem uns trossets de pernil. Comencem ara amb el gaspatxo de síndria. És un gaspatxo que hi posem síndria, però també hi posem meló i tomàquet. El tomàquet ja us he dit que estava sense llavors i pelat. En aquest cas hem trobat uns tomàquets ideals per poder pelar amb un pelador. Així ens estalviem d'haver-los d'escaldar. Si veiéssiu que és molt difícil de pelar-los amb el pelador, els escaldeu 10 segons, els deixeu refredar i la pell surt pràcticament sola. Ara només caldrà mesclar tots els ingredients, els posem ja al bol. El meló també el podríeu substituir per cogombre, si no us agrada tan afruitat. A mi el que no m'agrada posar-hi és ceba i pebrot, perquè trobo que queda més fresquet així.
I el tomàquet, ara per la ració que hem de fer, no l'acabarem de posar tot. Així en tenim prou. I hi posarem unes fulles de menta. La part de dalt de la menta la reservarem perquè després quedarà molt bé per decorar el plat. 3, 4... Per la quantitat que estem fent jo crec que ja n'hi ha prou. I una altra vegada ens toca triturar. Un cop triturat hi afegim una miqueta de sal, un bon rajolí d'oli i una miqueta de vinagre, si pot ser de Mòdena, millor, vinagre balsàmic, en tenim prou, i tornem a batre perquè s'amalgami tot. Molt bé, ja ho tenim llest i ara un altre cop ho haurem de deixar a la nevera com a mínim unes 3 horetes perquè estigui ben fresquet. Passades les 3 hores ja tenim el gaspatxo ben fresquet, l'emplatem. I podem decorar el plat amb una miqueta de menta. Quanta més estona ho tingueu en repòs, més gust de menta agafarà el gaspatxo. I això és tot per avui. Espero que us hagin agradat les receptes i que us animeu a fer-les, que són molt fàcils. To get it done more bluer. And she just won't stop. I keep telling her that